organitzat conjuntament la Societat Catalana d'Economia, la filial de l'Institut d'Estudis Catalans i el Centre d'Estudis Econòmics i Socials. Jo, com a president de la Societat Catalana d'Economia, tinc també l'honor de ser membre i vicepresident del Centre d'Estudis Econòmics i Socials, però eh, avui aquí col·laboro com a entitat coorganitzadora, tot i que he de dir que que el pes important de l'organització d'aquest acte es deu, a, sobretot, a l'Ignasi Ferreres, que m'acompanya aquí a la taula, el president del Centre d'Estudis Econòmics i Socials. I per què aquest cicle? Per què aquesta jornada? Perquè pensem que és un moment molt oportú per parlar precisament de l'evolució del del pensament econòmic dins del catalanisme i per debatre quines són les vies futures de relació entre catalanisme i economia, sobretot perquè volem dotar-lo d'un sentit pràctic. No volem només parlar des d'un punt de vista històric o des d'un punt de vista teòric, sinó també des d'un punt de vista pràctic, de com ens afecten els ciutadans com pot afectar a l'economia el fet del catalanisme. Avui, com ens explicarà en Ignasi Ferreres, tenim quatre persones, quatre experts, quatre persones que hi han pensat molt amb aquest tema del catalanisme i de l'economia. I llavors en aquest sentit, aquestes quatre persones pensem que ens donaran unes idees, i uns trets perquè puguem després amb un col·loqui posterior a cada sessió bueno a cada conjunt no a cada sessió puguem participar a dialogar amb aquest conferenciant i potser al final del dia si ens podem quedar a totes les quatre sessions podrem tenir una idea molt ampla eh, amb diverses visions del que es tracta. En aquest sentit jo Agraeixo al Centre d'Estudis Econòmics i Socials la seva participació i la seva decidida intervenció en organitzar aquest acte. A l'Institut d'Estudis Catalans, la nostra entitat mare, perquè la Societat Catalana d'Economia és una filial de l'Institut d'Estudis Catalans, que ens acull en aquesta magnífica sala, la millor sala de de la casa de convalescència de l'antic hospital de la Santa Creu que era aquí no era encara hospital de Sant Pau es va dir hospital de Sant Pau quan es va traslladar allà a la zona més alta de Barcelona però aquí era la casa de convalescència de l'antic hospital de la Santa Creu que té més de 4 o 5 segles d'existència però en aquest sentit aprofitem aquesta vinentesa doncs per retrobar-nos i sobretot per pensar i debatre sobre aquest tema tan important, perquè ens afecta a les nostres vides, que és l'economia, des del punt de vista del catalanisme històric, present i futur. Ignasi, t'agrairé doncs, que si ens vols dirigir unes paraules. Molt bé. Uh, senyors Eduard Tarruga, president de la Societat Catalana d'Economia, de membres de la Junta, senyors conferenciants, senyors presentadors, moderadors, i senyors i senyors en general, bona tarda a tothom, benvinguts. Podem convenir que el eh, el catalanisme polític que s'entén per catalanisme polític el conjunt de doctrines i moviments socials i polítics nascuts durant el segle XIX i arribat als nostres dies, que afirmen la personalitat política de Catalunya i en reivindiquen el reconeixement. Faré una mica de recordatori apel·lant a la bona voluntat, a la complaença o la bonomia dels, dels historiadors i experts que aquesta tarda ens il·lustren amb les seves dissertacions aquí presents perquè si contradic alguna de les seves tesis, diguem-ne, m'ho perdonin. Després de la caiguda de Barcelona, l'11 de setembre del 1714, i la conseqüent, conseqüent pèrdua de les institucions pròpies i de la sobirania catalana, després del decret de nova planta, la llengua catalana fou perseguida i prohibit el seu ensenyament. Com a conseqüència, la llengua i la cultura catalanes sofriren una davallada en el seu ús i producció. És allò tan subtil que se vea el efecto sin que se note el cuidado. Aquesta situació es va allargar fins al procés de recuperació conegut com a renaixença. Renaixença del català com a llengua literària de cultura. A la renaixença jugaren un paper capdalt la instauració dels Jocs Florals, el 1859, i especialment el seu impulsor Joaquim Rubió i Ors, o Gaité de Llobregat, i Víctor Balaguer, Manuel Milà i Fontanals i Antoni de Bofarull. I és que, malgrat la persecució anticatalana dels monarques borbònics, la consciència nacional catalana romania viva, més o menys conscient, en el poble català. Segons Roser Masgrau, en el seu llibre Els orígens del catalanisme polític, el desplegament de la renaixença i l'esclat de la llengua retrobada van provocar una percepció més acurada de les particularitats de Catalunya i van cohesionar un corrent catalanista. I prossegueix. En la perspectiva del catalanisme polític, aquest procés de recuperació de la pròpia llengua, de cultura, va representar una contribució molt important i un altre a un altre procés, el de recuperació de la consciència nacional col·lectiva, és a dir, el catalanisme. Malgrat que alguns han pretès que el catalanisme era un fenomen burgès, s'ha demostrat que fou un fenomen autènticament popular, un sentiment compartit per totes les classes socials i, per tant, també, però no exclusivament, per la burgesia. Aquesta tesi, la defensa i corrobora, fa temps l'historiador Josep Termes, quan reivindica el catalanisme sociològic, aquell catalanisme que amb menys consciència política del que hom hauria previst arreglar a fons en el poble de Catalunya. I diu que recerques sobre aquesta situació es vendirien d'un cop i per sempre una nefasta tendència a identificar el catalanisme amb el projecte nacional burgès. Això ho diu en el pròleg del llibre de 100 anys de catalanisme. Doncs bé, des de ben aviat hi hagué dues concepcions o corrents dins el catalanisme. El catalanisme conservador, representat per Enric Prat de la Riba i la Lliga Regionalista, i el catalanisme d'esquerres, que va trigar molts anys a poder presentar una alternativa al catalanisme conservador. La seva figura més destacada fou Valentí el Mirall, que va intentar la conjunció de dos corrents destacats del catalanisme, el federalisme republicà i el corrent històrico-literari de la Renaixença, però no se'n va sortir. És significatiu el que digué Antoni Rovira i Virgili, literalment, així com Rubió i Ors va ser l'impulsor de la Renaixença literària, el Mirall va ser l'impulsor de la Renaixença política. Amb aquest sintètic resum dels orígens del catalanisme, sols ser volgut remarcar que el catalanisme ha anat evolucionant al llarg dels temps i que dins d'ell hi ha hagut diverses tendències. A la presentació escrita d'aquestes jornades que hem subscrit el senyor Riu i jo mateix, acompanyant el programa enviat, diem que el com semblant ha succeït amb les corrents econòmiques, les corrents econòmiques vigents en cada moment en els darrers segles. En el món, a Espanya i a Catalunya, el tipus d'economia imperant en cada territori ha anat evolucionant el ritme dels aconteixements econòmics i polítics mundials. Dos guerres mundials, dos grans crisis econòmiques, els impulsos del New Deal americà, el keynesianisme, el liberalisme de l'escola de Chicago, el neoliberalisme i la crisi financera derivada de les subprime americanes, la globalització, etc. Tots aquests aconteixements han tingut el seu reflex o impacte sobre l'economia de l'estat espanyol. La industrialització, molt especialment a Catalunya, fent-se ressò de la revolució industrial, el proteccionisme, el lliurecambisme, l'autarquia, el pla d'estabilització, l'entrada a la comunitat econòmica europea, mercat comú en el seu moment, i fins i així fins avui. Veiem, doncs, que aquests dos grans temes de l'economia i el catalanisme han evolucionat en el temps, interrelacionant-se i influenciant-se mútuament. Com una prova d'aquesta influència, transcrivim a continuació un paràgraf de l'economista Francesc Cartal, que en el seu treball «Contingut econòmic del regionalisme polític català» diu literalment l'historiador descobrirà que el regionalisme polític no apareix perquè sí, que no és més que la fas política d'un moviment profund que té les seves arrels en els canvis profuns en l'economia catalana del XIX, canvis que trobaren llur reflex i alhora impuls o oposició en les idees econòmiques dels fabricants, dels economistes, dels comerciants, dels propietaris agrícoles i dels obrers catalans. I ens va semblar que podia ser d'interès, per tant, veure com en la seva evolució passada han actuat una envers l'altra, o sigui, l'economia, el catalanisme i l'entrevés, i com ho continuen fent en l'actualitat. D'aquí ve que les dues entitats organitzadores decidissin plantejar aquesta jornada de treball ben intens, per altra part, la, la tarda aquesta, dedicada a reflexionar sobre algun dels aspectes apuntats anteriorment. Voldria, sol, finalment, expressar que hem procurat que la jornada tingués un aire transversal incorporant diferents sensibilitats sobre la matèria. Ens hauria agradat, en aquest sentit, donar cabuda a l'opinió d'un economista de pes com ho és en Jordi Sevilla, fins fa pocs dies secretari d'Economia del PSOE. La situació política en el moment de cursar-li la invitació no va fer possible la seva presència. Fa pocs dies, a més, ens hem assabentat de que ha dimitit del seu càrrec dins del partit responsable d'Economia. De, Posteriorment, la no possible presència del senyor Sevilla vam invitar-lo a l'excomissari de la Unió Europea, Joaquín Almúnia, però tinc, tenia ja un compromís prèvi a Madrid pel mateix dia d'avui, o sigui, no podia estar aquí. Bé, doncs després d'aquestes reflexions justificatives de les intervencions, de les intencions que ens han mogut a organitzar aquesta jornada, donarem pas als conferenciants. Començarà el senyor Jordi Amat, que serà presentat pel vicepresident del Centre d'Estudis Econòmics i Socials, el senyor Emili Pons, que a més moderarà el col·loqui posterior. El seguirà la conferència del professor José Enrique Ruiz Domènech. Després d'aquestes dues intervencions inicials hi haurà un descans de 10 minuts i a continuació seguiran les exposicions dels professors del professor Iola Mat i del senyor Fèlix Riera. I en tot cas, diguem-ne, se m'ha preguntat abans el, el company eh, Pons si ho advertiria, hi haurà un col·loqui després de cada, està previst el programa, que hi ha un col·loqui després de cada intervenció, perquè sigui d'uns 10 minuts, per així donar l'ocasió que es pugui parlar sobre totes les intervencions. Doncs moltes gràcies per la seva presentació i per la seva, per la seva presència i per la seva atenció i amb això doncs, donem pas ja a la conferència. Gràcies. Doncs, gràcies. Emili Pons i Jordi Amat, sisplau, si voleu posar aquí dalt. Nosaltres baixem. Sí, sí, eh? es queden els reis de la tribuna. Bé, bona tarda. Bona tarda. Tal com ha dit el president del FES, eh, controlarem molt els temps perquè són quatre xerrades que hi haurà i volem que hi pugui haver -hi debat després de cada una. En conseqüència, doncs, serem breus. I a mi em toca ser el primer de, de donar exemple, sent molt breu, en la presentació del Jordi Amat Fusti. De fet, eh, quan m'he volgut documentar, el material disponible i les possibilitats de parlar amb ell eren molt grans, però seré molt breu i, i li demano amb ell, primerament, Jordi, que em disculpis, diré molt poques coses de tu. De tota manera, sí que voldria fer una breu eh, lectura de la, quan hem convocat aquesta jornada en la presentació que fa el Fèlix Riera, acaba dient «Aquest cicle de conferències busca, des de l'anàlisi, il·luminar les noves àrees d'acció de l'economia en el catalanisme en un afany de dotar-lo de sentit pràctic per tornar a ell i desplegar les noves potencialitats de Catalunya». Sembla que és un referent també per la, com a introducció en aquesta intervenció. En Jordi Mat Fuster és un home jove, nascut a Barcelona l'any 1978, és doctor en filologia hispànica, escriptor i crític literari, col·laborador habitual del diari La Vanguardia, ho havia estat anteriorment del periòdico, i publica articles d'opinió que abasten tant l'àmbit de la política com de la cultura. Crec que és avui precisament que apareix un article seu, que possiblement molts de vostès hauran tingut ocasió de llegir. És autor de llibres d'assaig i de biografies, entre les quals els de... Cito únicament dues, però per vegin la, la varietat dels de, de interessos intel·lectuals del nostre ponent, entre aquestes biografies, la de Ramon Trias Fargas i la de Luis Cernuda. Eh, dels assajos, que n'ha publicat diversos, jo aquí assenyalaria les voces del diàlogo, una anàlisi de les vinculacions entre la poesia i la política en temps recents de la història d'Espanya, el llarg procés sobre la cultura i política en la Catalunya contemporània o bé, eh, publicat recentment, La primavera de Múnich, esperança i fracàs d'una de transició democràtica. Properament, i he tingut ocasió que ho comentés ell mateix ara fa un moment, properament publicarà la biografia de Josep Benet gràcies al patrocini del premi que li va ser concedit, el premi Octavi pallissa. Les seves obres han estat reconegudes amb altres premis, a part d'aquest, premis prestigiosos, com és ara el Premi Casa de América de Saio, el Premi Gaziel de Biografies i Memòries i en guany el Premi Comillas d'Història, Biografia i Memòries, precisament per l'obra que he citat abans, La primavera de Múnich. Cal destacar també la seva activitat com a filòleg, treballat en profunditat textos de Gesiel, de Josep Pla, de Camilo José Cela o de Dionisio Miguejo, entre molts altres. Jordi Mat va dirigir també, i és col·laborador actualment, de la Biblioteca del Catalanisme de l'Editorial i RBA i participa en els treballs d'investigació de la càtedra de Josep Pla, amb seu a la Universitat de Girona i en la col·laboració de la Fundació Josep Pla. Eh, ja veuran que és un home punyent i controvertit en les seves opinions. És inqüestionable el seu treball exhaustiu per arribar a l'arrel de cada tema, de cada assumpte, de cada conflicte, i per fer-ne una interpretació que, deixem dir-ho d'aquesta manera, és tan personal com a l'hora documentada. I en aquest temps, doncs, de moltes opinions i de radicalitzacions, radicalitzacions en molts aspectes, crec que la seva opinió va ser molt interessant per tots vostès. Uh, moltíssimes gràcies uh, per les seves paraules gràcies als organitzadors uh, per convidar-me uh, em sento com un pop en un garatge perquè vostès esperen que jo els parli de catalanisme i economia i no els parlaré d'això, ho lamento uh, no perquè no em vulgui sinó perquè no en sé I, i, i per això em volia disculpar, em volia disculpar també uh, perquè no em podré quedar a la a la jornada sencera i perquè tampoc he pogut preparar eh, a escriure fil parlant del que els voldria llegir, que és com m'agrada treballar, però eh, em sembla que si a la part final eh, improviso una mica i m'allunyo dels papers serà més pràctic perquè després el debat sigui més viu. Jo quan llegeixo acostumo a ser moderat i quan parlo acostumo a posar la pota, per tant el que vostès haurien de preferir és que jo no llegís i que, i que per entendre'ns eh, parlés amb la llibertat que dóna no haver-se de senyir els documents, que és la manera com m'agrada treballar. El senyor Pons ha citat el text que a mi m'ha servit de base per pensar el que avui podria explicar, que és el text que va escriure el Fèlix Riera, com un marc conceptual per entendre'ns en el qual inscriu la jornada, i hi havia ja una pila d'idees que m'agrada venir amb les que estic d'acord. N'he apuntat un parell hi havia un moment que deia només és possible millorar el present i el futur dels catalans recuperant i proposant una lectura de la realitat des de la mentalitat i els interessos propis de la cultura catalana uh, jo aquest és el per entendre'ns el marc conceptual des del que intento pensar des de la cultura que és meva, que és la catalana però intentant uh, vincular-lo a la realitat i uh, em fa l'efecte, però això és una opinió personal Uh, que actualment uh, el catalanisme, si és que existeix, hi ha una pila de gent que sosté que ha mort, i de fet si ho acceptéssim podríem resoldre-ho ara ja, deixar-ho estar, però uh, jo trobo que el catalanisme, tal com havia estat concebut a dia d'avui des de fa alguns anys, és captiu de la dinàmica del procés i en fa l'efecte per bé i per mal, uh, que fins que aquest procés no s'hagi acabat, difícilment el catalanisme podrà tenir l'operativitat que havia tingut per ser el marc polític en el qual s'havia desenvolupat la societat catalana, no només la política, no només en termes polítics, sinó també en culturals, socials, etc. I el que jo voldria explicar és eh, un moment, un moment que a mi, malgrat l'adversitat de les circumstàncies, em sembla especialment brillant, en el qual el catalanisme eh, va formular una resposta molt útil, eh, adaptada a la realitat d'aquells temps, per construir progrés tant social com polític i cultural. Uh, començaré, de fet, uh, pel que hauria de ser el punt d'arribada, que és comentant uh, aquest document que ara, ara tot seguit descric. El dimarts 15 de novembre de 1977, el nucli dur de persones que orientava l'activitat de la Fundació Jaume Bofill va celebrar un debat a porta tancada. Voldria que el punt de partida de la meva intervenció fos el comentari de l'acte, aquesta, dos fulls només, que es va redactar d'una reunió que era extraordinària, que estava fora del, del ritme de reunions que feien normalment. És un text desconegut, aparentment administratiu, a mi em semblava que seria poca cosa més, però que em sembla valuós per encarar el tema que intentaré desenvolupar aquesta tarda. Voldria reflexionar sobre quin em sembla que va ser la funció que la cultura política del catalanisme al llarg de la postguerra, a l'hora d'anar sumant més i més massa crítica per tal de reconstruir democràticament i identitàriament una societat, la societat catalana, que com a conseqüència de la Guerra Civil havia quedat tràgicament dividida. Em sembla que aquest és un principi eh, que hem d'acceptar. L'any 39 la societat catalana i probablement el 36 és una societat profundament dividida i que calia pensar, actuar perquè deixés de ser-ho, si és que el catalanisme havia de ser útil a la societat a la qual interpel·la. Aquesta tarda els voldria parlar de les claus d'aquesta massa crítica, que és el que jo anomeno el consens catalanista de postguerra. Fixem molt esquemàticament les circumstàncies d'aquella trobada en tres referències, diguem-ne, històriques. 15 de l'11 del 77. Encara no havia passat mig any des de la celebració de les primeres eleccions democràtiques a Espanya, després de més de 35 anys de dictadura. El darrer 11 de setembre unitari havia inundat els carrers del centre de Barcelona i havien transcorregut només tres setmanes amb prou feines des del retorn del president Josep Tarradellas a Catalunya i els seus ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí. En aquell moment, era evident, el canvi polític estava en marxa. Per això, de fet, celebraven aquella reunió extraordinària als patrons de la Fundació Bofill. Quatre paraules sobre aquella institució que emparava la reunió. Fireada de finals de la dècada dels 60, des del seu començament, la Fundació Jaume Bofill s'havia proposat fer més sòlida, més densa, l'entremat de la societat civil catalana. Per fer-ho, elaborava informació i pensament de qualitat amb la voluntat de posar fonaments intel·lectuals per tal que el canvi democràtic a Catalunya, quan es pogués produir, es produís de debò, de debò políticament i socialment. Els assistents a la reunió, o com a mínim els que hi van intervenir, segons consta el text de l'acte, eren els següents. El creador i mecenes de la Fundació Bofill, l'advocat Josep Maria Vilaseca Mercet, el seu gerent, Joan Carles Bruguer, el seu primer director, Fèlix Martí, qui ja era director en aquell moment, Jordi Porta, l'arquitecte Josep Maria Martorell, el futur bisbe Joan Carrera, el futur conseller de Cultura Joaquim Ferrer, el futur conseller de Justícia Josep Maria Vallès i l'advocat Josep Maria Gasc, que poc temps després seria un dels fundadors del col·lectiu Ronda. El títol de la trobada era Catalunya, situació actual i perspectives, i qui feia de moderador era el sociolingüista Moders Reixac. Tota aquella gent, la majoria cridada a jugar un paper prou rellevant durant l'etapa autonòmica, s'havia congregat per elaborar, primer, un diagnòstic sobre la situació política a Catalunya i, segon, en funció de la seva anàlisi, prendre decisions sobre quina havia de ser la línia d'actuació de la Fundació tota vegada que el canvi polític s'havia posat en marxa. Ens cal esperança en un procés que tot just ha començat, va afirmar Vilaseca Mercet. El procés de canvi era la transició i més que desencant, que no hi, era de cap, no hi era de cap manera, es pensava per actuar en funció de les realitats i objectius concrets. I per a ells, democratització real anava lligada a autonomia plena. Deia Vilaseca també. Si l'estructura que preveu la nova Constitució no és federal, és possible que l'esperança que l'opinió pública té en la Generalitat acabi creant un gran desengany per manca de possibilitats reals d'actuació. Deia Vilaseca perquè fos el principal referent polític dels catalans, com ho ha estat i ho és, la Generalitat havia de tenir poder i encara no, sabi no se sabia si en tindria o no perquè no s'havia començat a negociar els traspassos en Madrid. Deixi'm dir, entre parèntesis, que Vilaseca va formar part tant de la Comissió de Traspassos de la Generalitat Preautonòmica de Terradellas com de la del president Pujol. Però a banda de la qüestió de del poder per actuar políticament, el punt central d'aquella reunió, el punt que al meu entendre té major interès, va ser una controvèrsia que es va plantejar de tipus sociològic. La discussió sobre l'aptitud de la societat catalana en el seu conjunt per afrontar la consolidació d'una democràcia que se sentia indesigable de la construcció de l'autonomia. Els llegeixo un paràgraf on es veu la discussió que em sembla molt interessant dels reptes, de les problemàtiques, dels defiaments en la qual uns catalanistes eh, altament qualificats estaven discutint en aquell moment, en el novembre del 77. Això és el que diu l'acte. Diu, diu s'assenyala, Reixac, la dificultat pràctica que, presenta, que presentava la democràcia en una circumstància en què sectors de la població immigrada, amb escassa consciència catalana, com a resultat de les condicions imposades en franquisme, amb el seu vot afavorissin opcions espanyoles. A de, surt aquest tema i a partir d'aquí eh, s'activa la discussió. Aquest aspecte del temari, el de la immigració, popularitzar la discussió entre els qui creien que la societat catalana, fidel a la seva tradició, havia de fer la síntesi amb els materials que la integren avui, en un procés obert, sense condicionaments, i que el resultat previsiblement seria distint del que pensaven. Això ho va defensar Joan Carles Bloguer, que era un llicenciat de ESADE, i el professor Vallès, i després hi havia els que opinaven que calia fer un esforç beligerant. la paraula és de Fèlix Martí, perquè aquesta síntesi es fes a partir del que defineix Catalunya. I Jordi Porta, molt temps després seria president d'Òmnium, diu, de la mateixa manera que el treballador que no té consciència de classe intentem que la descobreixi, també cal que aquest treballador faci seva una dimensió nacional catalana. De la immigració en van tornar a parlar durant aquella mateixa sessió i al cap de només una setmana, durant una reunió regular de la Comissió Tècnica de la Fundació Bofill, en aquesta, en aquesta reunió, encara hi tornaran altra vegada. La discussió, de fet, era la mateixa i potser plantejava un problema sociològic irresoluble. Es va parlar de quines eren les condicions de la integració de la immigració del sud d'Espanya, de l'existència o no de dues comunitats com a conseqüència de la llau immigratori que s'havia produït i, a la fi, sobre si la nació o la identitat podrien perviure amb accent propi o si s'havia d'acceptar la seva mutació com a resultat d'una síntesi que no es podia controlar. Aquell dia, segurament el més optimista va ser Joaquim Ferrer, que va reprendre la fo com a fórmula el clàssic discurs civil del catalanisme. Va dir, la integració sempre s'ha produït perquè Catalunya ha estat un ideal de llibertat, de democràcia, de canvi progressiu. He volgut començar la meva intervenció reconstruint unes discussions a porta tancada, oblidades, no per fer arqueologia erudita, sinó perquè em semblen prou significatives de l'estat en el qual el catalanisme es trobava durant la transició política. He parlat d'unes converses que es produïen en un context privat, molt restringit tot i que el seu afany d'intervenció pública era inequívoc. Perquè em sembla, n'he parlat, n'he parlat perquè em sembla que la problemàtica civil que aquells homes del 77 es plantejaven responia molt bé a la tensió entre una determinada idea, una idea política i col·lectiva, i una realitat que era políticament complexa i econòmicament crítica. La crisi econòmica del 70. Diria que el catalanisme que ha evolucionat al llarg del seu segle i mig d'existència ha estat una suma de vectors un, que han convergit en un moviment que preteix articular una resposta positiva i realista a les tensions, tensions com les de la immigració, posem per cas, amb les que el temps ha anat desafiant una vegada i una altra la societat catalana. Faig meu, en aquest sentit, un fragment de la reflexió de Félix Riera que serveix de base a la jornada. Diu Riera, el catalanisme és abans de res un camp d'acció per transformar la realitat, per fer efectiva la seva visió reform reformadora i modernitzadora del país, al marge fins i tot dels partits polítics. Durant alguns anys, eh, segurament massa i a vegades amb poca traça, durant alguns anys m'he dedicat a estudiar com es va reconstruir aquest camp d'acció, el catalanisme, que tenia com a objectiu la transformació de la realitat catalana amb l'afany de millorar-la. He intentat analitzar com, en la pitjor de les circumstàncies possibles, és a dir, quan la derrota bèl·lica i la repressió de la postguerra havien matat i legislat contra la seva existència, contra els seus homes i les seves institucions, el catalanisme va tenir prou força per saber-se reconstruir. I ho va poder fer, entre altres coses, perquè va dur a terme un anàlisi solvent de les seves carencies anteriors i també sobre les seves possibilitats d'actuació en el context que venia donat per la realitat catalana, però també l'espanyola i l'europea. Va ser així, al meu entendre, que es va crear una nova cultura política que ha estat la dominant a Catalunya durant el darrer mig segle. A mitjans anys 40, quan tot semblava perdut, a l'interior de Catalunya els catalanistes de la resistència, com algun dels més perspicaços de l'exili, a banda de fer els possibles per mantenir viva la flama de la catalanitat, van fer una anàlisi severa de la situació política que havia desembocat en la discòrdia fatal de 1936. El país havia arribat a la guerra desunit, creient molt majoritàriament, i aquesta desunió havia estat la principal causant de la guerra intestina duríssima que s'havia produït a la rereguarda reconstruir el país implicava reconstruir una unitat esberlada. Pel sector políticament més qualificat de la primera resistència catalanista de l'interior, i penso abans que res amb els petitíssims nuclis d'Unió Democràtica i en part també amb els del Front Nacional, per aquesta gent, els, els principals polítics republicans i els seus partits no havien sabut sotrar una discòrdia creixent que per una banda havia trossejat el catalanisme com a marc de consens convivencial però a més tampoc havien aconseguit vestir una unitat nacional, política i institucional a través de la qual els conflictes de classe s'haguessin pogut anar resolent, dissolvent, afrontant. Aquesta acumulació de tensions no era ni moltíssim menys patrimoni català, sinó que eren una manifestació de la crisi de les democràcies a tot el continent. Però a Catalunya havien esdevingut singularment tràgiques amb l'esclat de la guerra i el conseqüent inici d'un veritable procés revolucionari era aquesta fractura interna, profundíssima, la que havia deixat dividida la societat catalana. El catalanisme de postguerra, ben d'hora i malgrat ser un moviment perseguit en tots els fronts, va començar a buscar els espais i a pensar les alternatives per transformar una realitat social que es caracteritzava per ser ascendida. El catalanisme no podia, de cap de les maneres, projectar-se cap enfora, cap a la política espanyola, amb la seva voluntat tradicional de modernització d'un estat, perquè aquest estat, l'estat franquista, o bé negava la seva existència, com a poc o més aviat el perseguia amb prohibicions, censura i detencions. Per tant, el catalanisme, amb tot en contra, només va poder sobreviure replegant-se cap endins, però no només per mantenir encesa una flama identitària, que també, preservant sobretot l'ús literari de l'idioma, sinó que el catalanisme simultàniament va emprendre una tasca de reflexió sostinguda que ansiava una nova fonamentació sociològica que a partir d'un moment aniria en part recolzada per l'aposta en un determinat desenvolupament econòmic. Porto una bona temporada analitzant una figura molt representativa d'aquest desafiament del catalanisme de postguerra. M'interessa molt en les seves llums i en les seves ombres, i sobretot en els seus clarobs curts, que és on vivim, m'ha interessat molt la figura de Josep Benet. Nascut l'any 20, Benet, des del 44, més o menys, va ser un actor destacat de la resistència catalanista. Ja fos pels seus contactes amb el financer Fèlix Millet, per la seva relació privilegiada amb el demòcrata cristià Maurici Serraíma, pels grups d'universitaris que havia fundat, en aquell petit món, Benet es va fer amb un nom de prestigi. I la seva idea nuclear era que la reconstrucció del país, una reconstrucció que havia de pilotar el catalanisme, exigia impulsar una nova unitat civil, és a dir, els catalans s'havien de dotar d'un marc de convivència, d'un camp d'acció política i ideològica que permetés superar dins de Catalunya la fractura entre vencedors i vençuts. Una fractura bèl·lica que havia esdevingut gràcies a l'espasa i la creu el principi sociològic bàsic i inamovible que feia funcionar l'Espanya franquista. Enfront d'aquesta política relada a la guerra, el jove Benet, que ja militava a Unió i que era un laic amb l'afany de fer un cert apostolat a través de la seva acció quotidiana, aquest Benet deia, deia que era necessari col·locar uns fonaments morals nous al cor de la convivència. O S'hi sigui, un text seu de l'any 47, inèdit, on deia, deia «Enfront d'una política d'odi, hem d'alçar una política de generositat i germanor i de revisió de la pròpia conducta. Ens podria semblar avui a nosaltres una postura més aviat naïf, però en el mateix text, només una mica més endavant, i donava un contingut una mica més precís. Aquesta política de generositat i germanor es concretava, deia, en una política d'unitat nacional catalana superadora dels vells errors i sobretot del desacord en què ens troba el 18 de juliol quan sembla confirmar-se en el nostre poble la sentència «Tot regne desunit morirà». Per a Benet, el principal error que havia provocat la desunió dels catalans, posant en perill la pervivència de la nació, havia estat la incapacitat política per donar una resposta efectiva a la problemàtica social. No era, tampoc, un diagnòstic singular català. De fet, a l'Europa miseriosa que intentava començar a refer-se després d'haver tocat fons amb la Segona Guerra Mundial, també es va pensar molt a fons sobre com s'havia d'abordar aquesta problemàtica que havia, curcat, que havia acabat corcant la gran majoria de les democràcies del continent. La resposta, elaborada en part per demòcrates cristians que actuaran com a socialdemòcrates i pels laboristes que van guanyar les eleccions capitals de l'any 45, la resposta va ser el model inclusiu que tradicionalment hem conegut com l'estat del benestar. S'iniciava així sobre el fracàs de la guerra i el perill real de l'expansió comunista gràcies a la victòria estaliniana, allò que Toni Jut va batejar com el moment socialdemòcrata, que és el model que aparentment ara ha deixat de ser operatiu amb la darrera gran crisi econòmica. Benet, de fet, a la seva escala, que era molt modesta, va actuar seguint el paradigma d'aquells demòcrates cristians d'esquerra, els qui reconeixem ser els pares de l'europeisme modern. Ell, a la seva escala, com a aquelles grans figures, va intentar convertir en realitat una ideologia de matriu cristiana concebuda per reconciliar societats, una ideologia, unes societats que des de feia molts anys patien perquè sofrien una profunda divisió. Jo soy de los que crec, confessava Benet l'any 47, 48, 49 a un amic seu italià. Jo soy de los que crec que el comunisme todavia mantindrà posicions i quizá todavia gane algunes en l'Europa occidental. Amque per ello no halla que desanimarse. Los cristians per desgràcia uns no sienten en su majoria la tremenda responsabilitat del moment del momento en que vive el mundo. Benet, com a cristià i com a demòcrata, també com a catalanista, havia fet seva aquella responsabilitat i el seu compromís s'aniria concretant en accions que podem, que podem fixar amb bastanta precisió. Escriure sobre la necessitat de formació de la joventut obrera, iniciar estudis sobre el moviment obrer a Barcelona al llarg del segle XIX, començar a treballar amb el que seria el seu gran llibre, Maragall i la, set la setmana tràgica, i a partir d'un moment determinat, des de mitjans dels 50, més o menys, defensar davant de la justícia, davant dels consells de guerra, militants obrers detinguts, gairebé sempre militants clandestins del suc, intervenint en la realitat, no en l'utopia ideològica, era allò que podia donar més massa crítica al camp del catalanisme que va ser sempre el seu marc rector d'acció política. Va ser a través del contacte directe que va establir amb ells, amb aquells obrers que moltes vegades provenien de la misèria de la immigració, que Benet va començar a entendre que la reconstrucció que el catalanisme pretenia fer de la unitat civil només es podria aconseguir superant l'exclusió que era definitòria de la Guerra Freda, és a dir, l'exclusió dels comunistes de la vida democràtica. És a dir, Benet va veure molt d'hora, ja l'any 57 o 58, que l'instrument que havia de possibilitar en bona mesura refer aquella unitat era el partit dels comunistes catalans. A mitjans dels 50, Benet va identificar l'home que molts dels més lúcids consideraven que podia liderar el projecte de reconstrucció. L'historiador, que cada vegada actuava més també com a polític, Jaume Vicenç Vives. Qui és aquest Vicenç? és el Jaume Vicenç que acaba de publicar el desembre del 54 Notícia de Catalunya i que tenia la intel·ligència i la convicció, els dos talents fosos, per assumir aquell paper de lideratge en la societat del catalanisme. Així li van reconèixer els grans de més prestigi, l'abat de Montserrat, Josep Pla, Josep Tarradellas, li reconeixien els joves més inquiets i tenia la força per interpel·lar tant a gent dels sectors obrers com a la nova burgesia a la que es va adreçar diverses vegades. Era, per entendre'ns, el que tendeix a anomenar-se com un líder intergeneracional en la mesura que tenia el respecte dels sèniors i dels júniors. I a l'ombra, entre els seus còmplices més actius, dues persones que han anat apareixent, Maurici Serraíma i Josep Benet. No és pas casual que només els seus arxius, als arxius de tots tres, es conservi la crida per constituir l'any 56-57 un moviment patriòtic. Es deia l'Aliança pel Redrés de Catalunya. Altra vegada, com succeeix tantes vegades en els textos d'aquests personatges durant aquests anys, apareix la idea del redrés, és a dir, la idea de la reconstrucció. És un moviment que no va anar més enllà del paper, era una crida als joves compromesos perquè creessin petits grups per difondre i aprofundir una ideologia que pretenia regenerar el catalanisme històric per tornar-lo a connectar a les palpitacions més vives de l'Europa política del moment i que actués així altra vegada com un factor de modernització d'Espanya. Aquella aliança era un instrument que havia de permetre, en paraules literals, l'enfortiment del nostre esperit, el desenvolupament de l'estudi de qüestions econòmiques i socials i la intervenció activa en tots els problemes europeus i hispànics. Al cap d'un any i mig d'intentar tirar endavant el moviment de l'Aliança, de nou es retroben Serraïma, Benet i Vicenç. Ara Vicenç volia donar forma a una comissió de personatges de prestigi, bàsicament burgesos i intel·lectuals, amb un projecte. Coordinar activitats encaminades a la reconstrucció del país. Era un organisme clandestí, que comptava amb el recolzament de la Bates Carrer i d'alguna manera pensant sobre el país impulsant activitats, com ara classes de català, havia de funcionar com un estrany govern a l'ombra. L'encarregat de dirigir la problemàtica era obrera, era Benet. D'aquesta comissió, que duia per nom Consell de Coordinació Social Catalana, durant molts anys ningú en va saber res i diria que va ser ja durant l'etapa democràtica que Benet la va donar a conèixer. I deia Benet a propòsit d'aquest Consell, Vicenç estava convençut que el redreç de Catalunya no es faria sense la col·laboració de les classes treballadores. De fet, ja Vicenç, quan eh, escriu aquests textos, està impulsant a través de la seva, dels seus deixebles una quantitat significativa d'estudis eh, d'economia, de, per una banda, i del moviment obrer alhora. Moriria treballant l'any 60 en aquesta idea i, de fet, explicant ja que el redreç no seria possible sense la complicitat del món obrer amb el catalanisme i també amb la complicitat de la nova immigració. Eh, eh, abans eh, l'Emili eh, citava l'article que vaig fer el diumenge al diari, eh, eh, parlava de, de la història de l'avantguàrdia que va escriure Gaziel, intentava entendre com és que aquell senyor es va posar a escriure aquell llibre, i estirant el fil eh, em va semblar que tot venia de la relació que a partir d'un moment determinat, des de finals del 59 i els primers 60, Estableixen, i amb una gran sintonia, Josep Tarradellas i Jaume Vicenç Vives. És una relació que fins fa molt poc era del tot desconeguda, però l'altre dia, en el documental que vam passar a TV3, que va ser molt interessant, una de les coses que a mi més em va sorprendre va ser quan el fill de Tarradellas deia que el seu pare a l'exili havia tingut dos cops especialment durs. Un era la batalla amb òmnium, si no recordo malament, i l'altre, la mort de Vicenç. Uh, com que allò no va, no, no, no va acabar en res, no sabem què hauria pogut estar, però el que sí que sabem és que el gener de l'any 60, durant tres dies, eh, intentant donar forma a una mena d'acord polític que havien establert eh, a i Vicenç, Josep Pla va estar tres dies a Sant Martí en Lebó i va redactar un, un llarg informe explicant del que havíem parlat i dient que eh, tota vegada que potser eh, es podria construir una alternativa des del catalanisme polític, els homes de referència havien de ser en igualtat de condicions Josep Tarradellas i Jaume Vicenç Vives, que un s'hauria d'encarregar de la qüestió... Els grans problemes inicials serien fer solubles la qüestió de la problemàtica religiosa i l'obrera. Tarradellas s'encarregaria de les relacions amb la CNT i Vicenç de les relacions amb l'Església. Però això que és interessant intudeix, sí que introdueix un element eh, que pot ser significatiu pel, pel tema que ens congrega, que és que és un acord o una reunió impensable fora del marc de la transformació econòmica que està vivint Espanya, perquè el que ells tenien clar, Vicenç i Terradilles, és que jo no aniria endavant si no s'inscrivien al marc del canvi social que s'estava produint arran de la implementació de les mesures del, dels plans d'estabilització econòmica. I no és pas casual que eh, les poques persones de confiança que creien que podrien formar d'aquell equip fossin eh, l'economista Joan Cerdà i el financer Manuel Ortínez, que segurament era el, el gran munyidor d'aquell acord. I eh, si aquella primera aliança que Vicenç havia intentat vestir no havia funcionat era perquè no havia trobat eh, finançament, aquí sí que creien, eh, a través de Domingo Baix i Taverner i el lobby dels cotoners, que la burgesia es podria implicar altra vegada en la reconstrucció d'una de, alternativa del catalanisme polític per afrontar l'ORAC, és a dir, la del final del franquisme. Però tot allò va quedar en res. I de fet Vicenç, com saben, eh, va morir als 50 anys en plenitud eh, deixant una estela del que podria haver estat, com en bona mesura havia succeït en Prat de la Riba. La sensació d'orfandat amb la qual va quedar el catalanisme va ser molt forta. I si l'any 59 la mort de Riba, de Carla Riba, eh, havia estat necessari eh, buscar una alternativa com a poeta nacional, la figura elegida per Vicenç va ser Espriu, tant deixo creure que amb la mort de Vicenç l'any 60 qui el va intentar substituir eh, va ser Benet, que es va creure, segur que ell s'ho va creure, que era eh, eh, l'historiador que podia, o l'home que podia ocupar el buit deixat per l'historiador en la societat del catalanisme. Benet no era tan brillant, no tenia ni molt menys tant prestigi, tampoc tenia la mateixa potència intel·lectual, però tenia al cap una sèrie d'accions sense les quals la societat catalana, a diferència de la resta d'Espanya, i això em sembla molt significatiu, no s'hauria aconseguit reconstruir amb el consens que oferia la societat catalana. Vicenç havia tingut en bona mesura les mateixes idees, però no les havia pogut tirar endavant. Benet, en canvi o el món de Benet sí que va poder-ho fer. No tinc una resposta precisa per eh, respondre eh, com és que sí, a partir de la dècada dels 60, el catalanisme es va dotar d'una sèrie d'instruments i plataformes que van permetre que aquella ideologia del consens repensada durant els últims 40 i els primers 50 pogués tenir una trans... empapar la societat. Però el fet és que va ser així. I tendeixo a creure que sense aquell canvi econòmic que s'havia produït a l'Espanya de per principis dels 60, difícilment hi hagués hagut una burgesia disposada a teixir de nou societat civil, que això és el que va eh, ocórrer a principis de, de la dècada dels 60 amb una pila d'iniciatives que segurament vostès tenen al cap i que eh, anomenaré breument, que jo crec que actuen realment com el desplegament d'una nova renaixença. Eh, una nova renaixença com la primera impensable fora d'un canvi de paradigma econòmic i que fan possible que el catalanisme tingui un coixí, ja que no té l'Estat, per eh, fer una proposta la seva, a la societat catalana per millorar-la. Eh, aquestes iniciatives i institucions són prou conegudes, des de Serra d'Or, on el Consell de Redacció integra eh, intel·lectuals de sensibilitats diverses i és un eh, petit embrió de plataforma unitària d'intel·lectuals, Òmnium Cultural, eh, pagada per una sèrie d'urgesos, edició en 62, de seguida m'hi referiré, el moviment que jo crec que aconsegueix socialitzar amb més èxit el discurs eh, del nou catalanisme, que és la nova cançó. Eh, hi ha un ingredient que mai es posa en valor, eh, però potser perquè el vaig estudiar em sembla rellevant i crec que efectivament eh, que va tenir un pes determinant en la reconfiguració de la societat catalana dels 60 en endavant, que és el Servei d'Estudis de l'Urquijo. I l'any 69, eh, la Fundació Jaume Bofill. Sobre 62, eh, eh, el, el, hi ha moltes coses interessants de, eh, del catàleg inicial de, de l'editorial, eh, però eh, de seguida ho subretenia, però que el que canvia és que eh, el catalanisme té prou força eh, i el franquisme ja no veu com una amenaça o tolera que es pugui crear una editorial dirigida a un lector mig al que se li està subministrant el discurs que serà que es farà hegemònic eh, d'una manera molt transversal en el catalanisme des dels anys 60. Els títols primers eh, són coneguts per tots vostès. El primer llibre, Nosaltres els valencians, de seguida poesia catalana del segle XX de Castellet i Moles, nosaltres valencians de Fuster, poesia catalana del segle XX de Castellet i Moles, on hi ha una relectura eh, no només literària sinó també històrica del passat eh, cultural i on d'alguna manera es posa la llavor d'aquella distinció entre el catalanisme brugès i el popular. Un llibre que tampoc s'acostuma a citar però em sembla molt important de la consciència d'aquests catalanistes de que s'havia d'intervenir en tots els àmbits rellevants de la societat, Uh, és l'assaig Barcelona del plàcer del barraquisme d'Oriol Buigues. Naturalment, el, el primer gran bestseller i un llibre que té més enllà del seu valor literari una funció sociològica determinant, que és Els altres catalans, de Francesc Candel, i l'any 64 es publica Maragall i la setmana tràgica, l'assaig de Josep Benet, on ell fa una relectura partint del 1909 explicant que uh, des d'aquell moment, des de la censura que va fer Prat de l'article de Maragall propòsit dels fets de la setmana tràgica, eh, el catalanisme va iniciar una escletxa on la burgesia cada vegada s'anava allunyant per entendre'ns del seu compromís amb la nació perquè privilegiava els interessos de classe. Aquesta és la tesi eh, de Josep Benet, no dic que sigui la meva, què, tot i que parcialment té raó, però finalment és la que va quallar i que és determinant del que jo considero que és el consens del catalanisme progressista. I tots aquests llibres més eh, les lletres de Raimon que arriben a milers de persones, aconsegueixen eh, fornir un discurs, i aquí podríem incloure també eh, el llibre de Trias Fargas sobre la, la introducció a l'economia de Catalunya i una pila de llibres. Tot, tot aquest corpus ideològic és el que dona massa crítica al, al catalanisme, malgrat no tenir l'estat a favor, sinó l'estat en contra, però també és cert que el catalanisme ha tingut eh, l'habilitat, la força econòmica i el talent intel·lectual de dotar-se d'un seguit d'institucions que, per entendre'ns, faran que quan arribi el moment aquella fractura que s'havia produït hagi quedat molt i molt llimada. Per tota aquesta gent, la qüestió immigratòria era el gran problema que calia afrontar, era on, hi havia, on podria haver en un futur el punt de fractura. Per això Candel va ser tan important, per això la Fundació Jaume Bofill, quan es posa en marxa, el primer que fan és encarregar un gran estudi sociològic sobre la qüestió immigratòria i, finalment, quan arribem altra vegada al novembre del 77 i els dubtes sobre si eh, el país existia en dues comunitats o no, sobre si, com s'havia d'intervenir, sobre, sobre fins a quin punt s'havia d'intentar nacionalitzar eh, la, la, el col·lectiu immigrant, eh, jo crec que és un problema que, eh, plantejat, no s'hauria d'haver d'afrontar perquè s'havia construït un consens, un consens prou sòlid perquè eh, això no fos un, un problema civil com molts estimíem i la millor demostració del consens enorme que hi va haver entorn d'aquest catalanisme transversal, al meu entendre, és la possibilitat, l'any, no recordo l'any exacte, però els principis dels governs Pujol, de l'aprovació de la llei de normalització lingüística, que és eh, el punt central on els catalans hem decidit històricament que s'hi concentra eh, la matriu de la nostra identitat en la llengua. Els bascos tenen el concert i nosaltres, per bé i per mal, tenim la llengua i això no va ser motiu de debat, va haver-hi punts de fricció, eh? però no va ser un motiu de debat de, de polèmica als anys 80, jo crec, perquè en bona mesura s'havia aconseguit evitar aquesta fractura gràcies a l'elaboració d'un sòlid consens catalanista al llarg de la postguerra. I això és tot. Moltes gràcies. No sé si parlem més del compte. M'hi agraeixo, senyor Amat, que s'ha cedit a 5.30 minuts que havíem previst eh? en una exposició del màxim interès. Bé, ara, tal com hem quedat, eh, pot haver-hi consultes, intervencions. Si us sembla, farem una primera ronda per a aquelles persones que vulguin consultar. Com que no tenim una altra persona que ho faci, jo mateix, no, jo faré jo mateix, si? Sí? Com vulguis, però vull dir, jo mateix puc eh, continuar des de baix. Ich ja, Jo estic disposat a respondre a peu dret com si fos una starlet, eh? no hi ha inconvenient. Gràcies. Bé, bueno, miri, eh, Jordi Amat, eh, Maria Pallarès, eh, el meu és en planificació d'estratègies, i tocant quan el, te... bueno, el... En quant al tema del catalanisme el que vull felicitar és perquè amb el llibre de la història avui el cicle XXI 21 consta. amb el llibre de la història amb el llibre de la història sí, així amb el llibre de la història avui el cicle XXI 21 consta gràcies a que s'ha llogat una altra vegada eh? aquest és un punt però jo el que volia Jordi Amat, sobre el tema que vostè ha parlat, de la lectura de la realitat, mm? a llavors, a nivell de dret, derecho, com ja, si vostè m'ho pot informar o dir-me amb quin document em puc informar. Jo voldria el document que el, el catalanisme Catalunya en quant a quin document? Perquè de moment que el que vol Catalunya diu pedir i se us darà. Ho o ha hagut de demanar i la Unió Europea té que tindre constància del document eh? i a més pensant en el corredor mediterrà quina és la situació de Catalunya avui. algun altre. D'aquí un any crec que podré respondre amb precisió i ara mateix em veig... Sí, plantejo, plantejo una pregunta. Jo crec que la, la intervenció del Jordi Mat ha estat excel·lent, molt profunda, molt treballada, documentada, però jo voldria parlar d'un tema concret que és el naixement del catalanisme popular. I d'on ve aquest catalanisme popular? El catalanisme popular procedeix del moment en què des de l'Unió Socialista, el Serra Moret i després en Joan Comorera, estableixen que no poden ser nacionalistes i que, però, que en canvi defensen les llibertats nacionals de Catalunya. I que això significa avançar políticament en contra de dues coses. Una, en contra de la CNT, que no volia la participació política dels treballadors, i en contra de l'Esquerra Republicana, que era el partit hegemònic al moment de la República i que eh, s'havia establir l'hegemonia de la classe obrera. Això és, és una idea que està maurint. Eh? Uh -huh. Val, sembla, eh? no, no, no soc historiador. Eh, però aleshores això es transforma en la política que es fa després de la guerra per exemple, a la política que anuncia Benet i que és la política de la Nacional i que el porta a defensar amb un fantasmal Partit Demòcrata Cristià de Catalunya la, la vaga nacional pacífica, la vaga general política del 58 i el 59. I després, evidentment, això dona lloc a un fenomen importantíssim, que és l'Assemblea de Catalunya. L'Assemblea de Catalunya no s'entén sense el fet que existeix un catalanisme popular diferenciat del catalanisme burgès. Hi ha més intervencions? Cap més? Doncs no farem una, una altra ronda. D'acord? Entenc que vostè em pregunta per un document que teòricament és a Brussel·les on la bona gent de la Comissió Europea han pres nota de la qüestió del corredor mediterrani si jo sé on és. No en tinc ni idea. No, que no no ho sé, no. Us de... em pregunta per un document. contestació Eh uh... No, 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 no sé contestar-li. No sé contestar-li. Eh, sobre la qüestió del, del unipersonal uh, eh, partit uh, eh, demòcrata cristià de Catalunya... Eh, el, el, el Benet era molt cuco i, i a vegades el partit existia i el partit no existia. Hi ha, hi ha una pila de, en el seu arxiu de, de papers eh, on a vegades sembla que, que dialogui de tu a tu amb el PSUC i de vegades sembla que només sigui ell en una taula parlant amb el Max Caner. Això és el que jo després de donar-hi moltes voltes he acabat concloent. Però és, eh, sobre, eh, és un, un tema que tenia notat sobre, eh, sobre l'assemblea. La, estic completament d'acord és, bueno, és a dir, no sé si la, el, el fil directe entre el, el programa de reconciliació nacional que el PC i el PSUC aproven el 56 és condició necessària perquè hi hagi l'assemblea uh, però uh, el que sí és cert és que uh, la convicció per part del catalanisme de la primera postguerra que no ens en sortirem si no som capaços de construir de la manera que sigui una unitat civil i política, això que està formulat tal qual a finals dels anys 40 i que necessàriament implica que s'hi sumin les classes populars, per dir-ho, si parlem de catalanisme popular, entenc que podem parlar de classes populars, l'instrument en el qual això pren cos és l'assemblea l'any 71. I, i, eh, i és eh, molt i molt significatiu de l'evolució política en el que es troba l'oposició a Catalunya i l'oposició a la resta d'Espanya que des de l'any 71 aquí es pogués, ens poguéssim dotar d'una plataforma unitària eh, abans de que el canvi polític fos immediat i en canvi la resta d'Espanya no, és a dir, les, eh, les plata juntes són gairebé quan ja tot el peix està, està venut. En canvi, aquí la força i la capacitat que el catalanisme té d'incorporar eh, sectors eh, diversos i en diverses i que té com a punt de trobada eh, l'Assemblea de Catalunya és, jo crec, eh, la manifestació més clara de l'èxit d'aquest consens que miro d'argumentar. Senyor Bat, molt agraït en nom de tots per la seva intervenció i si els sembla bé, cedim la paraula a la següent ronda.